Hola, bona nit. Benvinguts a una nova cuina de l'Ed. Aviam, avui farem un plat que és un entrant. És ben bé un entrant així per sorprendre una mica quan tingueu un dinar o un sopar. Pues, es tracta de síndria caramel·litzada picant amb tofu i edamames. Ja ho veureu, molt fàcil de fer i molt guapo. Primer, posem a escalfar una paella amb un bon raig d'oli d'oliva i agafem el tofu i n'hem de fer dauets. Comencem primer, fem les làmines i després en fem dauets. Més o menys han de quedar, el que us dic, de la mida d'un dau normal, com que ho veieu, mida mossegada, mira, un dau com aquest. Vale. Ara el tenim tot tallat. Mirem de treure tota l'aigua que puguem amb un drap, amb un paper absorbent. Li traiem tota l'aigua i quan la paella ja estigui ben calenta ja els hi podem posar. Afegem unes llavors de sèsam, que li acabarà de donar un toc una mica cruixent, i ho anem remenant. Han d'anar quedant duradets, veieu com els de baix, més o menys, que vagin quedant torrats. Pues, quan estiguin tots per totes les bandes torradets ja ho tindrem. Vale, ara agafem una tallada de síndria i n'hem de fer uns tacos, uns daus grossos, més gran que una mossegada. Penseu també que a la que els posem a la paella reduiran una mica, tot i que l'estar a foc molt fort fa com una capa caramel·litzada, però reduiran. Ja veureu al final del vídeo com queden. Vale, el tofu ja el tenim i ara posem a la mateixa paella una bona quantitat això que veieu, d'oli de coco, i quan estigui ben calent ja hi posem els tacos de síndria i els anem dorant. Han de quedar dorats per les 6 bandes, per anar bé, és a dir, per les que pugueu, les que us aguantin. I ara, abans de girar-los, hi afegim pebre picant vermell i sucre panela. Així ja el pebre picat li donarà aquest toc divertit i el sucre ajudarà encara a caramel·litzar una mica més. Tot i que la mateixa síndria ja caramelitza, perquè ja són molt dolces. Amb les pinces anem girant i a la que tinguem totes les cares fetes ja ho podem treure. Vale. Ara l'altra tallada que teníem, el mateix, posem a la paella ben calenta i pebre vermell picant, polsim de sucre panela i llestos. Jo, com que tenia un parell de flors de carbassó que tinc aquí a l'hort, he aprofitat per ficar-los en una paelleta i saltejar-los així ràpid, que ho posaré com a acompanyament. Però bueno, si no teniu les flors aquestes és totalment perquè, mira, m'ho he trobat. Anem remenant la síndria, que no se'ns enganxi, i a l'última sacsegem així per la paella, que agafi tot el sabor de l'oli, tots els gustos que han quedat a la paella, doncs els intentem recuperar amb la mateixa síndria i ho reservem. Vale, anem a muntar el plat. Ara ja només és qüestió de posar la síndria. La idea d'aquest plat és un entrant de 2 cullerades, és a dir, que el que s'ho menja no sàpiga ni què ha menjat, quasi, perquè ja us dic que és un gust que no t'esperes. Aquí inclús diria que és massa gran, però bueno, això com que era perquè ho veiéssiu i per menjar jo, la idea és el que us dic, fer un plat mida 2 cullerades. Posem la síndria, el tofu, una mica de llavors de sèsam i els edamames, que li donarà el toc cruixent. Un polsim de menta seca, la menta si no us agrada no li podeu, un polsim de sal gruixuda, que això encara farà ressaltar més el gust curiós que té la síndria caramel·litzada, i aquí jo hi poso les flors de carbassó passades per la paella, que queden així com torradetes. Posem un rajolinet d'oli i hi posarem un toc de pebre negre, una miqueta espolvoreat. I si voleu ja per acabar-ho, s'hi poden posar unes olives negres, així sense pinyol o així. Això si us agrada, si no ja tindríem el plat llest. I res, ara és qüestió de tastar-ho. Us deixo amb la meva reacció. Síndria. Salut! És guai, És molt guai. A més pica. A mi m'ho donen, això així.
i seria incapaç de dir que és síndria. És un gust que no t'esperes... Bueno, el que us deia, és un gust que jo, en sèrio, no sabria ni mai hagués dit que fos una síndria, això que et menges, però és bo, és divertit i és diferent i és la gràcia la gràcia d'aquest plat, d'aquest entrant, vaja. Això tampoc te'n podria menjar gaire, perquè és curiós, però així com a entrant, per 3 o 4 queixalades, està molt guai. Bueno, gent, merci per passar. Us animo a que vingueu als directes, que són molt més divertits que no pas en el YouTube. Al xat, discutim, parlem i passem una estoneta. I res, fins a la propera. Ciao, ciao.